40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, al servei del món local. Ara que s'acosta el 31 d'octubre, hem de fer un ritual màgic. Per això avui el programa de Tot i Més el començarem aquí, a Mont Místic, i sabrem què hem de fer per tenir un nou any celta i un any més màgic. Ens ho explicarà l'Anna amb molt detall, ja veuran. A més, tindrem altres seccions, com per exemple la de Solar Plus. Avui parlarem de la pobresa energètica i de com afecta la societat. També anirem a UBCK, la doctora Bersecas, i en aquest cas la Míriam Baulenas, la seva companya, que és optometrista, ens parlarà de la baixa visió. D'altra banda, anirem a Blanc per parlar de pediatria, un aspecte molt important, l'edat infantil, i en parlarem amb expertes com són la Núria Roca i la Tània Soler. D'altra banda, tindrem també la secció de l'Agència Catalana de Consum, que ens parlarà de les vies de resolució d'una reclamació de consum. I, a la recta final, tindrem un espai dedicat als lots de Nadal, perquè el Nadal ja es va acostant i la Laia ens explica què tenim de lots interessants per a aquestes festes. Comencem! Avui és un plaer tornar a Mont Místic. Per què? Doncs perquè s'està acostant una data molt important per a les persones que creiem en la màgia. La màgia que no és altra cosa que la capacitat de transformar les nostres vides, oi que sí? Sí. Aquí tenim amb nosaltres la responsable de Mont Místic. En aquesta ocasió ens vol parlar precisament d'aquesta data tan, tan important. 31 d'octubre. Per què és tan important aquesta data en el Mont Místic? Pels celtes, pels druides, pels wiccans, el 31 d'octubre és el nou any, és la festivitat del nou any, començar el nou any. És a dir, és el finalitzar el que nosaltres celebraríem al cap d'any nostre, doncs és el 31 d'octubre. És quan els dos vels, diguéssim, els vels dels dos mons són fins i ens podem tocar les mans quasi bé. És un món màgic. Sí, sí, s'apropar als dos mons, que són paral·lels, en definitiva, sí, però que normalment no estan una a la vista de l'altra. Com el sol i la lluna, vaja, que es veuen a vegades un segon, però després deixen de veure's, no? És aquest moment. Molt bé. És un moment per reflexionar, sí, per fer una mica d'introspecció. Al final, el misticisme, no, la màgia, el que vol és que ens transformem, sí, i que reflexionem sobre la nostra vida. Potser per això ens has preparat... És que és molt bonic això que ens has preparat aquí, eh? Aquí veiem llibres de saviesa, no? Llibres de sabidoria, plomes, això deuen ser les runes celtes, si no m'equivoco, cartes doncs, dels àngels, i una espelma molt especial que jo no l'havia vist mai, sincerament, la podem ensenyar, sí, perquè aquesta espelma és especial, jo mai havia vist una espelma amb aquests colors. No, ens l'han fabricada la persona que ens fabrica les espelmes, expressament per nosaltres, just per celebrar aquest cap d'any, val? Aquest 31 d'octubre, direm. Molt bé. I porta tres colors, en especial doncs porta el color negre. Sí, que el veiem per aquí. El color negre és per, diguéssim, per enfrontar-nos a les nostres pors, per netejar les nostres pors. Llavors també hi ha el color lila, que és per transformar el nostre interior. I el taronja és per donar força a tot el que estem treballant i donar força més que res al nostre poder interior. Clar. El nostre poder interior. És que no podem perdre de vista que precisament el taronja és el color de l'espiritualitat i del misticisme. El violet es correspon una mica també a l'ametista, no? Que és un, és com diríem, poderós, molt poderosa, no? I el negre s'associa una mica a totes les pedres protectores, no? Molt protectores, sí, les, sí, pedres, sí, negres, no sé, se m'acut obsidiana, entre d'altres, sí, no? Fa una olor tan bona... Que està feta d'alguna manera especial, aquesta espelma? Són naturals, completament naturals, treballades també amb energia reiki, amb energies, sí, amb minerals, i d'oli de palma. És a dir, que són... la seva cera és molt especial. Molt bé. Vull dir, és molt agradable el seu olor, el seu aroma, el fetes, que deixa. Fetes de manera artesana, com haurien fet els druides, no? Totalment. O les persones de la màgia de l'època dels celtes, que rememorem, en certa manera, amb aquesta diada, sí, del dia 31, no? Sí. Jo deia, aquestes espelmes les trobarem aquí,
al carrer Cardona, a Montmístic. A més, aquí tenim amb ell, que no està parlant avui amb nosaltres, però que ens assessorarà perfectament sobre com encendre l'espelma, en quin moment, i per què és tan important la seva encesa, no? Però les podem trobar més llocs de la Catalunya central. A Sant Padó. A Sant Padó. A carrer Roger de Flor, número 9, que és on també passo consulta en allà. Molt bé. És un lloc també molt màgic i molt especial. Molt rebé. Perquè, que no es confonguin, Montmístic, al carrer Cardona de Vic i també a Sant Padó. Que no els donin gat per llebre, Que és, les autèntiques espelmes només estan aquí preparades expressament per al dia 31 d'octubre. Que nosaltres en diem la castanyada, no deixa de ser una festa pagana. Sí, sí. Amb un context religiós que va venir després, però que en realitat estarem celebrant també una, diguéssim, celebració ancestral, no?, amb motiu també de la tardor, suposo, Totalment, totalment. És una... El que deies tu abans, és un moment per recluir-se, sí, no? Per tancar-nos. També és quan la llum del dia també es va enxiquint més, sí, diguéssim. Sí, hi ha sí, més sí. hores de foscor que de llum. Sí, sí. I això, per tant, el que ens fa és recluir-nos abans a casa. Doncs el mateix, en recluir-nos amb nosaltres mateixos per interioritzar el qui som, què som, què volem anar a la nostra vida i cap on volem anar, també, perquè hi ha vegades que anem ben perduts. Molt bé. I del que es tracta és d'anar buscant aquestes formes per anar-nos a trobant. Aquesta dona, que és una sàvia, a més, ha organitzat un aconteixement molt especial. M'agradaria que l'expliquessis i també m'agradaria dir si és un aconteixement per al que cal inscripció, si és limitat, perquè, clar... Sí? Com funciona això? A veure, justament el dia 31 d'octubre, com la majoria d'anys ho faig, a Sant Padó s'organitza un petit ritual. Un petit ritual. La gent que vulgui venir, primer han de trucar, lògicament, posar-se en contacte amb nosaltres, i es tracta de compartir també, doncs, a través d'una meditació, a través d'una espècie de ritualets que fem, que cada any és diferent, Clar. Els faig diferents, no tenen res a veure amb les espelmes, qui vulgui llavors es pot endur la seva espelma per treballar les seves temes Energies, interiors. Energies, emocions, sí. Tot, unes peles per tot. I aquest dia és en concret per també la unió de tot el grup, no? De la gent que vulgui compartir aquests moments. La veritat és que es fa molt màgic. Quina oportunitat, dia. No? Sí. Poder-ho compartir amb vosaltres sí. i en una nit tan especial, i el lloc també, que sí. és molt especial, i amb una persona doncs, que ha estat a Glastonbury, que està molt empapada de tot aquest món i que ens ho pot explicar millor que ningú, no? Destacar, abans d'acabar, que tenim aquest espelma especial per al dia 31, però sí. que en tenim per tota mena de rituals sí, o peticions sí. que les persones vulguin fer. Sí, i tant. Es poden treballar de tot tipus, des de temes de salut, temes d'amor, temes de papers, també, per sí, desbloquejar papers. Inclús obre camins per poder obrir el nostre camí, per veure. Llavors, de lo que queda, de la cera que queda, nosaltres, tant l'Àxel com jo, les sabem llegir. Molt I és a dir bé, que d'alguna manera també es pot saber una miqueta com anirà o es resoldrà el tema que estan treballant cada persona. Molt bé. Vull dir... Doncs recordar que aquesta concretament l'han de venir a buscar abans del dia 31 sí. per tenir-la a punt, que està ritualitzada, que se li ha fet reiki, se li ha fet tot allò que necessita per donar-nos, doncs, vigorositat, llum, en definitiva, llum. I que aquí, a Montmístic, a més, tenim moltes més coses, un petit resum, no sé, des de runes, minerals, precisament. Les runes, també en tenim ja fetes, aquestes en concret són tallers que fem, també, que faig jo, que dono, les construeixes tu, les treballes tu, són formes també de treballar l'energia. Molt bé. També cartes vinculades doncs, al reiki, als àngels, als arcàngels, com deia ella, minerals, però encensos, tot allò que rodeja el món de l'interioritat i de la màgia, no? En definitiva, ho trobarem aquí. Sí, totalment. Imatges també, angelets, perquè hi ha angelets. Sí, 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 làmpades de sal, és que se m'acut tantes coses ara mateix. Sí, sí. Molt bé. Doncs que us vinguin a veure, a tu i també a l'Àxel, i els explicareu tot en detall, a veure què necessiten. Perfecte. Perquè cada persona necessita una cosa diferent, oi? Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I escolta, l'1 de maig, quan vagis a Glastonbury, que vagi molt bé allà, no podem venir amb tu, però pensa que ens moriríem de ganes,
Gràcies. Que sí? Sí. Doncs ens veiem aquí a Mont Místic a comprar la nostra espelma per al dia de Tots Sants, que en realitat és per al dia 31, perquè és una data molt màgica per a totes les persones del misticisme i de la màgia. Ens transformem? Sí, doncs amb l'ajuda d'aquesta espelma de Mont Místic. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I tornarem, no pateixin que tornarem abans que arribi Nadal, que hem de parlar de moltes altres coses. En aquest espai de Solar Plus ens acompanya José Enrique Vázquez, que és el nostre assessor. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Pilar. Qui ens ajuda a aprendre com estalviar energia, que de fet és molt important per a tots nosaltres. Què millor, doncs, que l'estalvi energètic i, com deia molt bé el José Enrique l'altre dia, una manera de que doncs, tens uns dinerons que no és que et sobrin, perquè mai sobren els diners, però sí que no els tens, que allò sembla quan arriba la factura i dius, però Déu meu, què ha passat? Què ha passat? I amb això em centro quan parlem de com contractar la meva llum i el meu gas, que és un drama, és un autèntic drama, com poder-ho tenir més barat, perquè després ja dius, ai no, no, deixem-ho, que això porta molta feina, i aquests ens ho faran més bé, no ens ho faran més bé. I què s'ha de fer? Què ens recomanes? És curiós, Pilar, perquè hem agafat una cultura que són capaços d'una plataforma, aquí no diré el nom per fer publicitat, però que tothom es coneix, que van en on, que són capaços de comprar qualsevol cosa. I no ens fa por, i ho fem bé, i confiem, i ho fem perquè tenen la consciència que ho trobem i a la vegada és molt més econòmic i trobem ofertes. En la telefonia mòbil exactament la mateix i en l'energia, el gas i l'electricitat tenim com una por a fer-lo. Primer, treure la por de sobre, mirar en internet, preguntar, assessorar-se per professionals i estar convençuts de que hi ha possibilitats, com no, com en tot, de comprar l'energia, gas i electricitat més barata i com diria aquell, d'una altra forma diferent que ho estem fent. Te'n recordes allò de les tarifes planes de telefonia? Tothom estava una tarifa plana i era feliç. Era la màxima ignorància. Sí. La gran majoria d'usuaris d'energia elèctrica i de gas estan en la tarifa plana. No tenen cap preocupació. Tenim que sortir d'aquella cooperació per estalviar. Què podem estalviar? Com em dic jo, una factura a l'any de gas i electricitat, una factura a l'any en la situació econòmica que estem, són molts diners. Per tant, es pot parlar de companyies bones i companyies dolentes o totes són dolentes? A veure, no totes són dolentes, és com dir totes les botigues són dolentes, que sí. Va, com tot en la vida, hi ha companyies serioses, altres menys serioses i algunes que realment que no són bones. Hi ha companyies que venen energia més sostenible, energia verda, i altres que no diré que venguin energia bruta, però que s'energia verda. Hi ha companyies més serioses i companyies no serioses. Això ens hem d'assessorar mitjançant internet, deixant-se assessorar per professionals i, com no, preguntant als coneguts el boca a boca. Tu quina companyia tens? Tal. Estàs contenta amb ella? No. Diu, home, i per què estàs? No he fet res. I a l'altre, estàs contenta amb aquesta companyia? Sí, em tracten molt bé telefònicament, els preus que em donen és correcte, la seva factura és transparent, l'entén. Sí, hi ha companyies, com no, com en tota la vida, bones i dolentes. No fem, si tinguessin un trip advisor de les companyies energètiques, veritat que no anem a un restaurant que està marcat com dolent? I intentem buscar aquell que té millor puntuació, estigui més o menys manipulat, em dona igual, aquell que tingui, o aquell que no es recomana, tenim que fer el mateix quan contractem electricitat i gas. Però tu, en què recomanes que ens hem de fixar exactament? Mira, la primera de tot, que aquesta companyia, si tingui una web, tingui, quan truquis tinguis un tracte personal correcte, que serà una mica, no diré dur, que tingui un call center, un servei que sigui proper, que estiguin parlant el teu idioma, que quan responguis et donin una resposta i no te tinguin al telèfon tres quarts d'hora per res, hem de buscar aquestes companyies. Existeixen. Segona, que te faci una oferta clara i transparent. Qualsevol duda tenir l'Agència Catalana del Consum, que dona recomanacions. Els preus tenen que estar fixats d'una forma clara. No li faré un descompte sobre una tarifa que jo que sé. És a dir, aquelles companyies, al final que ens sentim còmodes, que ens sentim bé, que pot ser que vulguem energia verda, que sigui certificada, que sigui renovable, aquella que sents, dius, això m'agrada, aquesta botiga me sento còmodo, contractem aquella companyia. I sobretot preguntem, demanem referències. I davant del dubte, ja ho sabeu, Solar Plus 636 850 050. Quan truquem a Solar Plus, què ens diran?
Quan truquem a Solar Plus, que ens demanaran, primer de tot, una factura d'energia elèctrica, una, l'enviem per WhatsApp, per correu electrònic, el que no sigui més còmode, Solar Plus analitza, veu aquests preus com són i et farà una recomanació d'entre diverses alternatives, diferents companyies energètiques de gas i electricitat, que siguin serioses, que tinguin una responsabilitat ambiental, trie vostè la que li sigui millor. Però sempre con el criteri, sempre en el criteri que siguin més econòmiques que la que tens ara. Recordeu Solar Plus, les plaques fotovoltaiques instal·lades en 48 hores, una manera molt important de l'estalvi energètic. José Enrique, fins al proper programa. Fins al proper programa. Us esperem. Doncs avui tornem a seure en aquest xestet fantàstic que tenim al centre UBSK, al centre oftalmològic, i hem vingut a veure novament a la nostra cirurgiana i també oftalmòloga de referència, a la nostra metgessa de capçalera en aquest cas, per als nostres ulls, la doctora Marina Bersecas. Com estem, doctora? Bé? Muy bien, gracias. Gracias por venir nuevamente, Isabel. Doctora, avui hem de parlar d'una qüestió molt important. Dins aquest servei integral que prestem a la visió i a la salut dels nostres ulls, aquí no paren d'incorporar-se coses importantíssimes, no? Recentment, fins i tot, han incorporat una persona molt rellevant a l'equip, que m'agradaria que m'expliqués exactament quina és la tasca, què és el que realment completa, no? Exactamente, sí. Ahora tenemos estoy muy contenta porque tenemos la colaboración de Miriam Baulenas, que es nuestra optometrista. Molt sí. Bé. El paper de l'optometrista, jo ho desconec, en aquest món de la visió. Per què considera que és tan rellevant tenir una professional com Miriam Baulenas, una optometrista tan qualificada? Quin paper rellevant juga en tot el compendi, no?, de coses? Bueno, la optometría para la oftalmología es ese gran plus, ¿no es cierto? Porque el ojo no solamente es un ojo con sus características anatómicas, sino también están con sus características funcionales. Claro, claro. Es como una comparación, yo siempre digo, el trauma y el fisio, ¿no es sí, cierto? Sí, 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 muy buena comparativa. Mano. Tienen que ir de la mano. Y bueno, con Miriam estoy muy contenta porque tengo esta área, tanto en los niños, que a veces el problema no es solo visual y que trae alteración en el aprendizaje por alteración en las habilidades visuales. Exacto. Que eso lo trabajan con Miriam, o pacientes que tienen alteraciones oculares, como por ejemplo los pacientes con degeneración macular, que tienen una visión muy baja, que con gafas normales no mejoran, que pueden mejorar con ayudas visuales, tanto lupas, telescopios, ya lo hablarás con ella, y también con este desarrollo de la percepción. Exacte. Porque somos visión y percepción. Exacte. Sí? El nostre ull en si és un òrgan molt complet, però evidentment no funciona sense les ordres que el dona el nostre cervell, exacte, sense unes habilitats, no? Sense unes característiques o unes circumstàncies concretes que s'han de donar, sí, perquè la visió sigui perfecta. I no tot es concreta en posar-se unes ulleres quan no t'hi veus bé, no, doctora? No. Va un pas més enllà, això. Aquesta... Sí, tenemos nuestro cerebro, que estimulando el cerebro mejora también las habilidades visuales. A part que l'optometrista, sí, sí, que ara la coneixerem, evidentment, pot incorporar tota una sèrie de tecnologies que ens facin la vida més senzilla i més fàcil quan tenim un problema, no? Que hi ha persones doncs, que malauradament doncs, no tenen visió, gens, o altres persones, això que deia, no?, que han patit problemes de les seves retines o altres coses que necessiten un plus. Necessiten una sèrie de coses específiques per a ells, no? Una atenció, exacte, encara més personalitzada, no? Exactament. Seria una mica això, doctora. Exactament. Sí? Sí, sí. M'imagino que abans d'anar-la a conèixer, vostès dues treballen en equip, no? Sí. És a dir, es consulten les coses i estudien cada cas juntes. Exactament. Sí, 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 sí. Por eso ya te digo que estoy muy contenta. Ai, con la nueva incorporación. Pues què li sembla? Sí. Me la presenta? I tanto. Doncs anem a conèixer-la. Claro que sí. Va. Miriam Baulenas, és un plaer conèixer-te. Eh? Igualment. La doctora Bersecas ens comentava ara mateix com s'ha pogut acabar de completar, no?, l'equip i l'atenció aquesta tan personalitzada i integral, uh-huh, pel que fa als nostres ulls. No? Parla'ns una mica aquest paper de l'optometrista, no?, l'optometria, uh-huh, el que aporta aquest treball. Ella, uh-huh, ens comentava aquestes facetes en què doncs, hi ha afeccions o unes problemàtiques que requereixen fer un pas més, no?, amb tot el que hem explicat fins ara.
Bueno, de fet, jo vaig començar també a col·laborar amb la doctora Bercé, que és, sobretot en casos de baixa visió, de pacients que tenia ella amb afectacions més greus que no només es solucionaven amb ulleres amb graduacions normals. I llavors tenim casos en comú en què ella descarta patologies i jo faig tota la part més de rehabilitació. O sigui, l'optometria en aquest cas s'encarrega d'ajudar amb diferents tècniques o amb diferents materials en què aquesta gent es pugui tornar a adaptar una mica amb les seves coses del dia a dia. És que no som conscients que quan no ens hi veiem bé no tot se soluciona posant unes lentilles i unes ulleres. No, hi ha altres tipus d'afeccions, no? No sé si ens poguessis posar algun exemple de què és això de la baixa visió. Doncs hi ha diferents malalties oculars en què es va perdent visió progressivament o bé de cop, i llavors el que fem és buscar una ajuda òptica més semblant a lupes, a telescopis, o a vegades hem de canviar material que utilitzem més en el nostre dia a dia perquè aquestes persones que no posant unes ulleres no ens guanyaran visió, tinguin unes facilitats, no? Doncs per poder seguir fent una miqueta les seves rutines i bueno, la gent que ha tingut degeneració macular, despreniments de retina o un traumatisme, una embòlia, llavors ajudem amb altres materials que no són les ulleres o les lentilles. Si no ho entès malament, no tot consisteix en tenir un problema de visió i posem una ullera, sinó que hem de generar tota una sèrie d'eines que ens ajudin a solventar aquests problemes extraordinaris que, a més a més, podem tenir, no? I estimulin, en certa manera, estimulin un treball que ens recondueixi a millorar la nostra visió. Exacte, i no només posem unes ulleres i diem, doncs mira, té baixa visió, ho solucionem així, sinó que fem també aquesta adaptació d'aquestes ulleres amb coses del seu dia a dia, ajudem el pacient a que aprengui a utilitzar aquests instruments i, a part, fem una part de rehabilitació treballant habilitats visuals per compensar les deficiències que té. Doncs estimulem la visió o estimulem altres habilitats visuals per compensar aquesta manca de no veure-s'hi al 100%. Clar, estem parlant de gent molt diversa, des de nens a persones grans. Suposo que en els nens, per exemple, doncs es deu fer, no ho sé, es deu poder inventar, no?, o treballar a través del joc totes aquestes facetes, i després també veig per aquí moltes eines, moltes coses. Sí. Em podries explicar una mica com ho treballeu, això de la baixa visió? Bueno, amb cada pacient, com que cada cas és un cas diferent, amb cada pacient doncs t'has d'anar reinventant i anar inventant exercicis o maneres de treballar segons el pacient o les seves necessitats. I sí, que et puc ensenyar algunes eines que, bueno, que utilitzem per ajudar en aquests casos. Ah, molt bé. Per exemple, he vist aquí jocs, no? Sí. Primer de tot, el que gent amb baixa visió, que no hi veu bé, el que hem de fer és fer canvis en els nostres hàbits, no? Doncs buscar, per exemple, jocs que tinguin la numeració, per exemple, amb jocs de carta, doncs els números més grans perquè els hi sigui més fàcil distingir-los, amb les peces, per exemple, aquest domino, doncs les peces també els... Clar. És un treball que s'ha de fer amb el professional al davant perquè va veient una mica com responen cada estímul. Sí, perquè canviar els teus hàbits, no? De no, ai, mira, he deixat de jugar perquè no veia res. Doncs va, tornem a practicar. Mira, hauràs de fixar-te més o donar facilitats de dir, mira, aquestes peces són més grans, t'hi has d'adaptar, t'hauràs d'apropar més, has de palpar més, utilitzar més el tacte. Llavors, has d'ensenyar a utilitzar els nous materials perquè per ells també és nou. Moltes vegades aquestes pèrdues de visió són repentines. Moltes vegades no podem millorar que hi vegin o fer que guanyin visió, sinó que el que hem de fer, per exemple, és ajudar-los amb filtres de colors, que el que fan és que millorin els contrastos amb els colors, que millorin el camp visual, que tinguin més amplitud de camp, i són ulleres més específiques, però que encara que ens ajudin una miqueta, ells un petit canvi ja els hi aporta per ells a la seva vida doncs, un canvi molt gran. Em dona tota la sensació que estem reeducant la nostra visió en definitiva. Exacte. O gairebé ensenyant-li un nou llenguatge. No només als nostres ulls, sinó també al nostre cervell, o és una sensació que tinc jo? Sí, sí, sí. O sigui, ells acaben veient, no és ben bé així, no? Però ja que no poden veure-hi amb els ulls, acaben veient amb el cervell. O sigui, acaben aprenent a treballar d'una manera completament diferent, desenvolupant altres habilitats. I m'imagino que a vegades doncs, es requereix també eines complementàries per al dia a dia, em refereixo. No només venir a practicar aquí coses que després, evidentment, que introduirem en la nostra vida quotidiana, però, no sé, eines concretes, per exemple, no ho sé, no sé què ens aporten ara mateix les noves tecnologies, que segur que moltes coses, no? Sí, bueno, hi ha tota la part d'estimulació, això amb filtres. T'ensenyo material. Doncs, per exemple,
el que et comentava, diferents filtres de colors per millorar doncs, els canvis de llum, que tinguin més entrada de color. Tenim ulleres que serveixen com a lupes. Llavors han d'aprendre que s'han de mirar les coses des de molt més a prop i els hi augmenta... Treballem les distàncies, treballem la forma postura, de mirar, exacte. La postura. Tenim també telescopis per mirar amb visió de lluny, que s'adapten a les ulleres, i hi ha instruments, doncs, això evoluciona molt ràpid, i hi ha instruments molt més nous, fins i tot hi ha una càmera intel·ligent que és capaç de reconèixer persones, de reconèixer codis de barres, de reconèixer colors, perquè aquestes persones que no hi veuen puguin fer una vida més quotidiana, més normal i més fàcil. Ara que està tan de moda tot això de la neurolingüística i que se'n parla tant, tot això una mica m'ho recorda, no? Treballar el llenguatge, no? El llenguatge. És un llenguatge diferent. La neurociència, no? Exacte. És això, una mica? Sí. És que m'hi fa pensar moltíssim, no? Clar, els progressos deuen ser molt importants, perquè no només estem posant una correcció, que ja està bé, la correcció si ha de ser, no solament estem posant una correcció, sinó que estem assentant les bases per una millor visió i més, com ho diríem? Bueno, és per sana, àmplia, no? Treballada, sí. No? Sí. O sigui, jo penso que aquestes coses van evolucionant molt ràpid. Cada vegada doncs, la gent vol fer més la seva vida de forma, o sigui, que pugui ser més autònom, no? I totes aquestes ajudes van creixent molt ràpid perquè les persones amb dificultats visuals puguin fer el més normal, no? És una fortuna que totes les coses que s'han anat incorporant, no només a nivell científic, em refereixo a aparatologia, que està molt bé, que els aparells ens han solucionat moltes coses, hagin pogut contribuir a que, mica en mica, s'hagin pogut solucionar problemes. Abans teníem això, no? Lleres, lents, etc. Ara tenim tota aquesta resposta... Sí. Més d'estimulació, més de muntures més precises o més adequades per cada patologia... Sí, va evolucionant molt i és una sort perquè realment hi ha moltes patologies oculars que abans no es treballaven o es quedaven limitades i ara, doncs, amb les noves tecnologies i tot, doncs, des de càmeres que et poden llegir un text quan no hi veus, fins a facilitar-te doncs, la mobilitat per dins de casa o per fora al carrer. Clar, i d'altra banda, entenc perfectament que en el centre s'hagi volgut incorporar amb més força aquesta part de l'optometria, perquè no s'entén una sense l'altra segons quins casos, això que dèiem, no? Clar, jo tota la part de baixa visió sense la part d'oftalmologia, o sigui, ella fa un tractament més patològic. Clar. I jo doncs, intento acabar d'afinar per poder ajudar amb les necessitats bàsiques del dia a dia. Molt bé. Ella, precisament, la doctora Bessé, que ens comentava, doncs que és un treball completament d'equip, no? Sí. Continuament anem comentant els casos, ella primer els veu la doctora, després em comenta la patologia que hi ha, conjuntament valorem a veure quines ajudes li serien bones per al pacient, jo les testo, després fan una revisió, vull dir que és un treball completament en equip. Molt bé, és fantàstic que puguin existir aquestes coses, aquestes diferents branques per poder oferir, com dèiem, aquest treball que se'n diu integral. Exacte, tot perquè el pacient doncs, pugui millorar molt més ràpid. Ai, molt bé. Sí. Doncs, Míriam Baulenes, moltíssimes gràcies. M'ha encantat que ens presentés la doctora Bessecas. No és només aquest treball, diguéssim, de neuroestimulació, etc., el que tu mateixa pots fer per nosaltres, sinó que n'hi ha molts més en altres vessants, com tan diversos com, per exemple, l'esport. Això en parlarem un dia, si et sembla, no? I adaptat, per exemple, als problemes que alguns nens tenen a les aules, per exemple, o gent més gran a la vida quotidiana, d'aprenentatge i etc., tota aquesta branca de l'optometria pot fer moltes coses per nosaltres. Sí, si vens un dia t'explicaré tota la part d'aprenentatge. Sí? Què et sembla? Vinc un dia i m'ho expliques? Sí. Doncs va, torno d'aquí uns dies i m'ho expliques, d'acord? Molt bé, merci. Moltíssimes gràcies, Míriam, i enhorabona per la incorporació a l'equip de UBCK, Moltes gràcies. Gràcies. Quaranta anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Avui hem tornat a Blanc per descobrir noves coses. Cada vegada que venim aquí, descobrim que tot té moltes i moltes alternatives en l'àmbit de la salut, de la psicologia, de l'odontologia. A Blanc no paren d'innovar. I avui és un plaer parlar amb, a veure si ho dic bé, Núria Roca Cusacs. Ella és una persona que s'ha dedicat a la pediatria i, per tant, una especialista en els infants, els més menuts de la casa.
Núria, com manteneu la pediatria a blanc? Perquè si l'odontologia l'entenem diferent i la psicologia també, molt em temo que la pediatria també deu ser diferent aquí. Clar, si intentem abordar l'infant des de molts aspectes, no? No només el físic, que és el seu cos i és el que, bueno, es pot posar malalt i així, sinó també el seu entorn, àmbits emocionals que el poden emmalaltir també, per exemple, no? O l'estrès dels pares o el propi estrès del nen. O sigui, intentem ampliar la mirada pel que fa a l'infant, intentar veure tots els factors que intervenen en crear la malaltia. Per tant, una mica aquesta visió holística o integral, no? Que ja es dispensa també als adults i que és molt important en els nens perquè els estem ajudant a pujar de cara al dia de demà, que seran persones adultes com nosaltres, no? Clar, sí, volem enfortir la seva salut. No només tractem les malalties, que evidentment també ho fem, sinó que volem donar unes bones bases per la seva salut per tota la vida. Amb molta obertura de mires, pel que he vist, no? Perquè a mi m'ha agradat molt un article que m'ha enviat la Núria sobre la medicina integrativa, que jo desconeixia, ara he conegut un nou concepte, i m'ha agradat molt aquesta faceta de... aquesta manera de recuperar o de reconstruir, a mi m'ha agradat molt aquest terme, la salut, no? Des de, no només com deies, la vessant física, el nen d'angines, que també ho solucionarem, evidentment, però buscar una mica les causes, no? Per què té angines el nen? Què li passa emocionalment? Què està passant al seu voltant que l'està fent doncs, que les seves defenses baixin i ens agafi unes angines, no? Una mica seria això, la medicina integrativa que aplicaríeu en la pediatria? Clar, és difícil descriure-ho en poques paraules, no? Però sí que va per aquí, no? Tots els factors que intervenen en reduir la nostra salut, no? O sigui, un bon dormir, que cada cop els nens estan dormint menys, un bon menjar, intentar no menjar tots els aliments processats, no? Anar més a lo natural, a la fruita, la verdura, el cereal, menys processat. Els ritmes en els nens són molt importants, donen salut també, donen una bona base pel seu futur, que cada dia sigui esperable pel nen, una bona la cura de la temperatura del nen i molts altres aspectes, no? Tot l'ambient emocional també, com ho viu la família, com viu el nen. Tot això és important per donar aquestes bones bases per les famílies. Per tant, és importantíssim conèixer molt bé el nen en tots els seus aspectes. I per tant, és el pediatre dels nens, però permetem, Núria, és també una mica el pediatre dels pares, que sempre protesten perquè diuen que els nens no venen amb el manual. I és una cosa que és certa, però totalment. Sí que podem assentar les bases i buscar els professionals que ens assessorin per fer les coses més correctament, no? Sí, com a pares estem molt perduts. Estem perduts, ja no sabem com fer les coses. I va molt bé buscar consell en algú que et pugui guiar, no? Perquè sovint tenim molts llibres que es contradiuen els uns amb els altres, com hem de fer dormir el nen, què és millor per menjar, i és, bueno, buscar l'ajut d'un professional va bé, perquè anem molt perduts. I tant. Una mica com a colofó, com és una visita habitual al pediatre quan algú porta la seva criatura, no?, d'entre 0 i potser fins a 16 anys, no?, m'imagino. Ben bé, fins que ha fet una miqueta el canvi, un canvi gros i sí, importantíssim, no?, a l'adolescència. Com és una mica la visita a blanc? Una característica és que tenim temps, no?, que és un motiu que jo no vaig poder sostenir al CAP, que la labor dels metges que fan al CAP és esplèndida, però jo no podia en 5 minuts visitar, llavors aquí tenim una hora de temps. I bé, doncs entre la família, els pares ens dediquem a parlar, o sigui, la metgessa amb els pares, i el nen pot estar jugant tranquil·lament, i això jo també el puc observar, veure què fa, si necessita estar sobre la mare, si pot jugar autònomament. I amb tota aquesta estona doncs, faig el que es diu l'anamnesi, no? Preguntar als pares tot l'historial del nen. Quan ja hem xerrat força estona, passem al costat a explorar el nen, no? Fer la visita mèdica més estricta, i bé, després ve el diagnòstic i una proposta de tractament. Diagnòstic o no, perquè potser pot ser una revisió que els pares fan puntualment per saber que el seu fill continua gaudint d'un estat òptim de salut, no? I que el nen desenvolupa les capacitats tant físiques com psicomotrius, com emocionals, per cada etapa de la vida, no? M'imagino. I tant. Doncs el factor temps
penso que farà que molts pares optin per aquest tipus de pediatria, perquè tots hem tingut aquella sensació d'angoixa de que hem marxat i li hauríem volgut preguntar moltes coses més al pediatre, oi que sí? Sí. La veritat és que passa moltíssim això. Doncs Núria, espero que siguin moltes les famílies que optin per venir a conèixer Blanc i per venir-te a conèixer tu. I si et sembla bé, un aspecte important dels nens i nenes i dels adolescents és la seva psique, la seva ment. Com ordenen el seu pensament i les seves emocions. I com que aquí tot ho feu molt en equip, me'n vaig a veure la Tània, què et sembla? Estupenda. Sí? I parlaré una mica amb ella de psicologia infantil i juvenil, d'acord? Perfecte. Moltes gràcies. A tu. Doncs ara he vingut a veure a la Tània Saet Laguna, que és psicòloga infantil i juvenil, i ella es veu tota jove i amb moltíssimes ganes d'explicar-nos una mica com s'entén aquí la psicologia infantil i juvenil, que és una mica, suposo, diferent de la dels adults, no? Com s'entén a Blanc aquesta psicologia infantil i juvenil? Quin tracte dispensem als menuts i als adolescents que passen per una etapa complicada de la vida? Molt. Una miqueta, tota la idea de Blanc és que les persones que entren se sentin totalment acompanyades, tant sigui per la metgessa, que acabeu de conèixer la pediatra, la Núria, amb psicologia, amb odontologia, amb tots els professionals que puguem intervenir perquè aquesta persona, perquè aquest infant, perquè aquest jove es senti millor al cap i a la fi. Perquè si hi ha una frase que fa posar nerviós els pares o a qualsevol persona, si me la diuen a mi també m'atabalaré, és que no és normal, és que té un comportament que no és normal. Aquesta paraula normal, si la gent es fes una idea del mal que pot arribar a fer, oi? Aquí atendrem a qualsevol persona que tingui dubtes, no? I que li hagin dit una frase com aquesta i que pensi que pot haver-hi alguna cosa que pot alterar les emocions, els pensaments, les actituds, no? Del seu fill o la seva filla. Exacte, que un mestre, que altres nens, que fins i tot tu mateix diguis és que jo no sóc normal, fa molt mal. Fa molt mal. A vegades ens venen pares amb la demanda de és que jo l'únic que vull és que el meu fill sigui normal. Normal. I dius, ostres, però què significa ser normal, no?, en aquest sentit. Sí, sí. Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt fer amb les primeres visites, que solen ser amb els pares, que és portar camises molt llampants. Ah, molt bé. I llavors jo els dic, tu creus que aquesta camisa és normal? En el Clar. Cas que sigui, doncs amb estampats. Clar. I em diuen, home, normal, normal no és. I dic, doncs jo el meu armari el tinc ple d'aquestes camises. I per mi, aquestes són normals. Clar. I és una miqueta començar a fer aquest canvi, no?, del Clar. Que és natural, com una reacció de ràbia quan a un nen li dius que no a una cosa, a lo que és normal. A mi la paraula normal no m'agrada gens. I d'aquesta porta que van dins no la fem servir. El que sí que passa a vegades, doncs per circumstàncies de la vida, que es pot produir un trastorn en un moment determinat de la vida, pot ser puntual, o un trastorn que requereix un seguiment perquè és més llarg en el temps, no? No sé, parlo d'un trastorn de neurodesenvolupament o algun tipus de dificultat, que no vol dir que aquella persona no sigui normal, ans al contrari, sinó que li sorgeix una dificultat, no? Que en aquell moment doncs, no es veu en cor de superar sol. Exacte. No sé, parlo d'aprendre el llenguatge, la lectura o algunes coses del comportament doncs, que cal canviar una mica perquè pugui viure millor en societat, no? És aquest un moment adequat per venir a veure't i explicar-te què passa i conèixer una mica la situació? És el moment més adient, jo crec. Normalment, o de manera natural, sí, sí. Les persones fem tot de processos, ens trobem amb dificultats des de que naixem fins que se'ns acaba la vida. I en els nostres petits, o en els adolescents, si els hi podem facilitar una miqueta aquests passos, aquestes situacions que potser se'ls hi escapen, que els estan generant sobretot malestar, Clar. Com veiem que els nostres fills, que els nostres germans s'ho passen malament, és el moment per dir, ostres, potser necessitem una empenteta. Algú que des de fora s'ho miri una miqueta diferent i ens pugui ajudar. Clar que sí. I per als pares és ideal, no? Perquè moltes vegades qualsevol situació d'aquest tipus els hi provoca un estrès brutal, un estrès que moltes hores és innecessari, perquè portat des de la calma, la cosa es pot quedar amb simplement venir aquí, jugar, perquè a través del joc es pot aprendre molt i canviar aquestes conductes doncs, que poden fer que aquest nen o nena no vagi tan bé per la vida, no? Seria una mica això, no? A més, jo sempre dic que els pares han de fer de pares. Exacte. No són mestres, no són psicòlegs. No. Pobres, ja tenen prou feina amb fer tant, de pares. I tant, no és fàcil, Gens.
i sovint dius, ostres, és que el meu fill passa alguna cosa a l'escola que està més irritable, i jo m'intento posar una miqueta a la seva pell i dic, ostres, les 7 del vespre, surts de treballar, cansat, el teu fill passa per alguna cosa que està més irritable que tot plegat, crida o s'enfada o et contesta malament, tu no ets totalment imparcial, perquè, ostres, pots tenir un bon dia, pots tenir un mal dia, en canvi jo estic aquí amb l'infant, amb el nen, la nena, estem sols, treballem molt a través del joc i tot és molt més fàcil. A més, això que diem, no? Que quan reps un missatge de l'escola, per exemple, no? Mira que, no sé, m'invento un nom, que en Pauet està molt esverat i no es comporta bé a classe i pega els seus companys. La reacció del pare és esverar-se, no? Com és que el meu fill pega? El meu fill no pega, jo no l'he pegat mai, saps? La reacció típica del pare, no? Doncs no, és que està fent un crit d'alerta, no? Simplement en alguna situació que no està païnt bé. Doncs és el moment d'assistir o de venir a veure una professional, en aquest cas a tu, no, Tània? Esperem que sí. Molt bé. Sí, sí. Per tant, una cosa que m'agradaria molt que deixéssim clara, que l'atenció és a l'infant, però és als pares també. No? Correcte. A vegades per reeducar, per poder doncs, saber què passa, no? I anar al fons de la qüestió, però si calgués també aniríeu a l'escola a assessorar els professors o podríem venir aquí i fer una atenció més completa, per exemple. Totalment. L'entorn dels infants és clau perquè és el que els moldeja, el que els influencia i és d'on veuen totes les conductes, tot el que aprenen al cap i a la fi. Llavors, a vegades hi ha situacions com un petit assessorament amb els pares, canviant algunes pautes a casa, o a vegades simplement fent-los veure la situació una miqueta des de fora, ja canvien moltes coses i no cal veure l'infant. Hi ha vegades que sí, hi ha fins i tot cops que s'han de fer algunes reunions amb l'equip pedagògic de les escoles, fer plans individualitzats perquè els nens o les nenes tenen algunes dificultats amb els aprenentatges, i tot això doncs, intentem des de Blanc facilitar tant a nivell de tot el ventall de professionals que tenim com totes les atencions que donem. I tant, que sí, sempre potenciem molt l'autoconfiança de l'infant i les seves capacitats, que les tenen tots. I en cas que existeixi doncs, algun tipus d'afecció, no? Com pugui ser un autisme, etc., doncs escolta, en parlem perquè les coses es poden fer més fàcils a vegades del que sembla, oi que sí? Totalment. Molt bé. Sí, sí. Doncs escolta, ens ha agradat molt avui parlar amb la Núria i també amb tu, Tània, i espero que siguin moltes les famílies que confiïn en vosaltres i que vinguin a Blanc a conèixer com treballeu, d'acord? Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies per venir. Tornarem, a Blanc, i parlarem d'altres aspectes, altres serveis que es presten aquí i que van una mica en aquesta línia de la salut holística, a la salut integral de la persona. Cada vegada que consumeixes, l'Agència Catalana del Consum està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Diuen que un dels temes que més preocupa a les persones és sempre la seguretat. No només la seguretat personal, la del nostre cos, la nostra integritat física, sinó també d'alguns objectes que considerem molt preuats o d'alguns serveis, per què no? Perquè també es poden assegurar. Nosaltres volíem saber avui quins són els nostres drets i els nostres deures en quant a les assegurances. Jo ho desconec completament, però estic segura que la Beth Abad, com a directora de l'Agència Catalana de Consum, em podrà fer una mica de 5 cèntims per saber de què va això de les assegurances. Desconec completament el tema, Beth. Benvinguda, eh? Bueno, benvinguda jo, que sóc a casa vostra, eh? Bon dia. Certament, el tema de l'assegurança és un tema enfarragós, però que cada cop assegurem més coses. Més coses, i clar, per tant, també hem de tenir més informació sobre què són les assegurances i quines condicions, què comporta tenir una assegurança, clar, i per tant, què podem exigir quan contractem una assegurança. És un dels serveis bàsics que estan regulats en el Codi de Consum i que, per tant, des de l'Agència Catalana del Consum, nosaltres som molt insistents en el tema de tenir prou coneixements i que tothom estigui informat de quan contractem una assegurança, què comporta, què significa i quines condicions. Per generalment tant, persones previsores, no?, que volen estar tranquil·les i que volen saber doncs, que en qualsevol cas que passi alguna cosa estaran coberts per una sèrie de prestacions. I que determinats productes i serveis és d'obligat complir. Exacte, algú sí, vehicles, etc. Per tant, és un concepte que tots hem d'estar informats. Molt bé.
I és per això que el primer consell que des de l'agència volem fer és que per qualsevol compra o contractació és important comparar preus i prestacions. D'acord. Les dues coses, preus. Mm-hmm. Els preus i les prestacions. I les prestacions, perquè estem parlant d'assegurança, mm-hmm. i l'assegurança també hi ha unes prestacions. Clar. Preus i prestacions en diferents empreses o establiments per poder triar aquella opció que sigui, que s'adapti més a les nostres necessitats. Val, d'acord. En el cas de les assegurances obligatòries, doncs també mirar-ho, però a les que no són obligatòries, si decidim fer una assegurança, per exemple, d'un viatge, hem de comparar preus i també les prestacions que s'adaptin a aquell viatge. Molt bé. També és important, evidentment, disposar per escrit de totes les ofertes o les condicions de contractació. És per això que hi ha molts anuncis d'assegurances molts, on ja t'ofereixen moltes ofertes, clar, perquè això és important. Clar. D'aquesta manera, si conservem doncs, la publicitat de l'oferta, guarda, tenim una prova, si la conservem tenim una prova, i si l'empresa, imagina't, decideix no complir, no compleix les condicions, amb aquesta publicitat, tu pots, tens més força per poder reclamar. Molt bé. Uh-huh. Un altre aspecte imprescindible de quan parlem d'assegurances, sobretot revisem molt bé, en el cas concret, els contractes, la lletra petita. Sí, sí. Val? En les assegurances, que no ens trobem amb coses que... I assegurem-nos que reflecteixen realment totes les condicions que hem pactat. Val. Això és important. O que ens han ofert a l'hora de contractar. Uh-huh. No t'han ofert, mira, aquesta assegurança amb aquestes condicions i tal, i que després no queda... Ens hem d'assegurar abans d'afirmar que tot allò que diuen està dintre de la lletra petita. Per tant, que realment aquella assegurança, clar, cobreix els supòsits concrets pel qual nosaltres contractem aquella assegurança. No, no. De fet, com sempre ens recomaneu des de l'Agència Catalana de Consum, la persona que necessita una assegurança ja abans hauria de pensar per què la vol. Molt clarament, per què la vol. Perquè és una manera de tenir un consum responsable i de no trobar-se després amb coses. Jo per què vull aquesta assegurança? Què vull que em cobreixi? No? I després parlar. I les condicions. Exacte. I el pressupost. També hem de tenir clar el pressupost, de quin pressupost disposo. I amb aquest pressupost que em cobreix... Clar, perquè molta gent, especialment en els cotxes, diu no, no, jo com que només necessito l'assegurança obligatòria, la que sigui més barata, no sé què. Ep, alerta! Un consell que estem donant dia sí i dia també és el dret a la informació. Oh, i tant! No hem de tenir vergonya... De demanar-la? De demanar. Oh, i tant que no. És I de demanar-la per escrit, si convé. És una obligació que té l'empresa, però també... Sí, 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 sí. És una obligació que tenim nosaltres d'exercir aquest dret. Quines dades hauríem de tenir en compte que ens donessin a l'hora de contractar una assegurança? Quina és aquesta informació vital que tots hauríem de tenir? Mira, la pòlissa, que és de fet... Evidentment, és el contracte, no?, per dir d'alguna manera. Ha d'incloure les dades de la companyia, evidentment, i el concepte, sí, el concepte assegurat o la quantitat assegurada. Molt bé. Això és important. Perfecte. Concepte i quantitat. És a dir, jo vull una assegurança perquè em cobreixi això, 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 i fins a quin valor vull que m'ho cobreixi. Perfecte. També l'import de la prima. Què és la prima? La prima és les quotes. Ah, val. Les quotes que haurem de pagar i la forma anualment, mensualment, o quan sigui, què hi pagaré? Què hi pagaré? Perfecte. L'import de la prima. Uh-huh. Tu fas una assegurança per un any i hi ha les primes mensuals, exacte, o trimestrals. I o a vegades hi ha gent que ho paga de cop, però vaja, què em cobraran? Molt bé. Evidentment, la durada. Això és important. Sí. La durada. I quan parlo de durada, m'estic referint també a la data de venciment i les condicions de renovació. Exacte, perquè això a vegades ha comportat problemes, eh? Problemes, perquè sí, a més queda especificat que tu no pots cancel·lar una assegurança. És veritat. Quan a vegades les condicions et diuen que has d'avisar en 15 dies o 3 mesos. Alguns un mes, clar, clar. Dir, no es complera el termini. Per tant, la durada, la data de venciment i les condicions de renovació. Val. La cancel·lació. Val, perfecte. També ha d'especificar si hi ha algun tipus d'exclusió. Ah. Què m'estic referint? Per exemple, a vegades les asseguradores de salut, i ara ho entendreu, s'especifica que determinades malalties no queden cobertes o inclús t'estan dient a partir d'una edat tampoc et volen assegurar certes patologies. O que pot canviar la tarifa, o que pot... O que si te les assegures, el cost d'aquell servei és més car.
Perfecte. Per tant, també hi ha... Perquè també els riscos són més elevats, clar, és normal. I també s'inclou el període de carència. Això no ho conec. Que vol dir que durant aquest temps, o sigui, el període de carència vol dir que durant aquest temps l'assegurança no es cobreix. Per exemple, és habitual un període de carència amb assegurances de salut. Val, eh? Perquè es donin determinades circumstàncies. Circumstàncies, exacte. D'acord. En les de salut va molt en funció de l'edat que tens. Clar. I del teu, diguem, expedient clínic. Clar, de les malalties que tu hagis desenvolupat. I pertany a el que és un període de carència, que no s'inclou i que tu hauràs d'abonar. Que no significa que després no puguem pagar un extra o el que sigui i disposar del servei. La carència vol dir que durant un temps l'assegurança no queda coberta. Va, perfecte, perfecte. En definitiva, què venim a dir? Que la pòlissa és el document, per això és molt important, és el document que demostra l'existència del contracte d'assegurança. Val. I per tant és important llegir-la molt bé abans de signar-la i comprovar que el contingut d'aquesta pòlissa reflecteix realment el que hem pactat o el que tu vols contractar. Per tant, molt alerta amb el que hem dit, les dates de venciment, que vaig tenir l'accident i encara estava sota l'assegurança. Perdona, quin dia vencia? I la carència... Exacte. Són coses a tenir en compte. I que l'assegurança que tu estàs contractant l'estàs contratant per allò que tu vols. Sí, sí, sí. Com també... I que puguis assumir. Oh, i tant. Econòmicament. Oh, per suposat. També hem de tenir molt en compte que hi ha assegurances que se solen renovar de forma automàtica. Les grans marques, sobretot, ho fan molt, perquè són empreses amb dilatadíssima experiència, i llavors consideren que es poden anar renovant les assegurances cada any si el client està satisfet, que normalment és que sí, però pot passar que no. Per tant, hem d'estar alerta. Sí, és el que comentàvem, per això hem clar, de... Clar, clar, clar. Com tu bé has dit, és molt habitual, i és cert això, que les pòlisses contemplen la pròrroga o la renovació automàtica. Sí. Que mai pot ser més d'un any. O sigui, t'han d'informar cada any. Ells t'han d'avisar que te la renovaran. La informació sempre. Perfecte. I amb el període suficient com perquè tu puguis donar-te de baixa. Ara, és important, com he dit abans, que repassem molt bé les condicions dels contractes i ens fixem especialment en aquest punt de la pòlissa. És important. Per tenir-ho present, si en un moment donat, el que comentàvem, decidim no renovar. Exacte. Llavors hem de mirar-ho les condicions. Perfecte. En aquests casos, imagina't, quan arriba la data de finalització del contracte i si cap de les dues parts diu res, llavors es renova automàticament. Automàticament. Si jo no dic res i l'asseguradora tampoc diu res, es renova automàticament. Val, i et passen el rebut del mes corresponent o el que sigui. Si no volem renovar, imagina't, jo ja no vull renovar perquè aquesta asseguradora no m'agrada. No m'ha agradat. Hem de tenir molt present aquesta data perquè haurem de demanar la baixa amb una antelació mínima d'un mes. Clar. D'un mes. D'un mes abans de que s'acabi el que tenim contractat. Si la teva pòlissa s'acaba a l'octubre i tu no vols continuar, has d'informar, has de notificar que no vols. A finals d'agost ja hauràs de dir que no renovaràs a l'octubre. Perquè hi ha un mes sencer abans que... Per tant, nosaltres què aconsellem? Doncs aconsellem fer-ho per escrit i de manera que podem tenir constància, que a mi em va passar, sobretot per escrit i tenir constància, que un mes abans, jo personalment, ja vaig sol·licitar que la baixa d'aquesta assegurança per aquest cotxe, perquè el cotxe ja no el tenia. Clar, clar, clar. Per dir alguna cosa. Clar, aquesta és l'altra. Hi ha cotxes que els pots vendre o que han tingut un accident i l'has de donar de baixa. D'aquesta manera, també, l'empresa asseguradora té constància que ha rebut la nostra petició de baixa. Val. És el comprovant. Val. I en aquest cas, nosaltres aconsellem que es faci per carta certificada o per burofax. Molt bé, molt bé. En aquests casos, sempre constància. Tenir constància. Recordem que un cop renovat el contracte, ja no podrem donar-nos de baixa. Ah, carai. Per això és important el que acabo de dir. Un mes i que la notificació certificada o amb burofax. Val. Per què passa això? I l'haurem de complir fins a la nova data de venciment. Oh, i tant. O sigui, alerta amb el tema.
Home, doncs això, aquest aspecte és importantíssim. És importantíssim. Les renovacions és important. Sí, sí, jo pensava doncs, que no ens cobrissin una mica no, més algú no, durant un mes no. I després d'una de baixa, no. Si ha arrencat, ha arrencat i és tot un, és tot un, tot un any. I si hi hagués qualsevol canvi de les condicions sí? O l'empresa no volgués renovar-nos el contracte, per clar. Exemple, llavors és l'empresa sí? I ens ho haurà de comunicar a nosaltres amb 2 mesos d'antelació com a mínim. Val, val, imagina't val. Que pel que sigui l'asseguradora no vol continuar treballant amb tu. No? El que sigui, doncs ell és l'asseguradora, és l'empresa qui t'ho ha de comunicar amb 2 mesos de... Clar, perquè és veritat, aquest aspecte no hi pensava, també poden ells decidir que no volen perquè tens una sinistralitat alta o... Pensa que amb una assegurança de salut. Clar, sí. Exacte, exacte. I si sorgeix qualsevol problema amb una assegurança i volem fer una reclamació, els passos a seguir són molt complicats. Què hauríem de fer? No són gens complicats. Ja prou complicat és tot plegat. Ah, la vida és complicada, sí. Compliquem. En el primer pas que hem de fer, primer pas, reclamar a l'empresa. Molt bé. Per tant, és imprescindible que primer informem a l'asseguradora de que tenim un problema o una incidència i posem en coneixement, primer, a l'empresa. Com que aquest primer pas és obligatori per poder adreçar-nos posteriorment a l'Agència Catalana del Consum o a un organisme públic, recordem, conservem alguna prova de la prestació d'aquesta reclamació a l'empresa. Què vull dir amb això? Clar. Si ho hem fet per escrit, conservem l'escrit. Si hem fet un burofax, burofax. Si hem fet carta certificada, carta certificada. Tot allò que primer reclamem a l'empresa ho hem de conservar. I en cas que hem fet una trucada telefònica, dir, doneu-me una adreça de correu electrònic on jo pugui fer constar la incidència. Clar, sempre, perquè clar, amb una trucada, però de dir, on us envio la queixa. Recordem que l'assegurança és un servei bàsic. I tant. I per tant, inclús... I en alguns casos obligatori. I inclús el telèfon de reclamació ha de ser gratuït. I tant. I un cop fem la reclamació a l'empresa, hem conservat tots els documents i l'empresa o l'asseguradora no ens resol el nostre problema o ni ens contesta, que això també pot passar. Això a vegades passa. Passat un mes, presentes amb tota aquesta documentació, més la reclamació a l'empresa... a l'Agència Catalana del Consum o qualsevol organisme comarcal o municipal perquè et tramiti la reclamació i nosaltres ja ens encarreguem de fer la mediació o el que correspongui amb la teva queixa, reclamació o denúncia. Molt bé. Doncs, ja veus, és molt, ens ha quedat molt ben explicat molt, perquè és molt senzill. Tots hem passat per aquella època en què ens ha passat alguna és cosa el Ferragós, i aquella cosa tan estranya del continent, el contenido, el no sé què... La informació és vital, és com vital, amb tot, no? Sí. I sabem molt bé, quan contractem qualsevol mena de servei, què és el que ens inclou, i més en el cas de les assegurances, que ens hi va aspectes com la salut o... Recordem, sobretot, guardeu tots tot. Els documents. Sí, tots, sí, sí, tots. Sí, sí, sí. A més, durant un període llarg de temps, perquè a vegades em dius, ai, mira, això ja està, ja... I al cap d'un temps resulta que tornes a necessitar la carpeteta. Per anys, eh? I tot ben guardadet. Molt bé, doncs amb aquests bons consells acomiadem avui aquesta secció. Amb la Beta Bati tornarem, eh? Perquè encara té moltes coses per aconsellar-nos, eh? Ja ho veieu, el món del consum i del consum de les persones consumidores... És molt gran, eh? És molt gran, eh? Clar, consumim des que ens aixequem fins que anem a dormir. Jo penso... I al llarg de tota la nostra vida. Ara anava a dir, jo penso que ja al ventre de la mare ja som consumidors i a la que sortim no vegis, eh? Ja després... Les incubadores, per exemple. Sí, sí, sí. Els bolquers, tot l'aire que respirem gairebé, eh? Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies i fins la propera cita aquí, eh? Fins la propera. Gràcies. Cada vegada que consumeixes, l'Agència Catalana del Consum està al teu costat per informar-te, per orientar-te i per protegir-te. Ja estem a les portes de Nadal. De fet, falten pocs mesos perquè arribin unes de les dates més esperades de l'any, com són les festes de Nadal. I un clàssic quan arriben aquestes dates són els regals entre amics, familiars i també els regals d'empresa. Avui, per parlar dels lots de Nadal, ens acompanya el Sebastià Lozano, propietari del Petit Celler. Sebastià, benvingut. Bona tarda, què tal? De fet, els nostres espectadors veuran que tenim el plató molt ben guarnit amb aquest lot de Nadal. Sí. No sé si hem de dir lot, panera, com li hem de dir?
lot estava bé, segons el tractament que li vulguem donar, però un lot de Nadal és molt correcte. Bé temps de fer regals, Sebastià, s'acosta Nadal. Què és el que oferiu des del petit celler? Doncs diversos aspectes, des de lots per a empreses, del qual tenim un catàleg especialitzat per a empreses, on tenim grans productes, molts tipus de cistelles diferents, des de caixes de fusta, cistelles, lots per a treballadors, o obsequis doncs, per clients o per coneguts. No? Llavors, tot aquest catàleg que fem servir via, per a empreses doncs és el que oferim per campanya, i a part d'això, des de la nostra botiga del passeig, doncs preparem qualsevol mena de lot personalitzat on la gent vulgui coses més concretes, sobretot ens demanen molt producte de la terra, de la zona, producte d'aquí, els vins del Pla de Bages doncs, que tenim molt instaurats, o el formatges de la zona, el que sigui. No? Tot això ho fem a mida, a part del catàleg que preparem doncs, per empreses. Anirem parlant ara en aquesta entrevista de tots aquests productes. Hi ha alguna tendència? Què és el que més demana la gent quan es planteja fer un lot com el que veiem aquí de cara a empreses? Bé, la gent, doncs, tothom volem quedar bé, no? I dintre d'un pressupost, nosaltres al final fem lots des de 12 euros fins a 1.500, no? Que ens demana la gent per coses molt concretes, però sempre amb un caire doncs, de quedar bé, de voler quedar bé amb els compromisos que es puguin tenir, no? A vegades ens demanen marques molt consolidades, doncs perquè són lots que van fora de Catalunya o fora d'Espanya, Europa en aquest cas, o també ens demanen, sobretot, com et deia abans, no? Els productes d'aquí de la terra, perquè volen enviar a clients estrangers, inclús, doncs, productes d'aquí que coneguin la gran varietat i la qualitat doncs, que tenim aquí a la nostra comarca. No? I cada any s'està instaurant més la proximitat, tant amb vins com amb la alimentació, siguin formatges o siguin algun tipus de conserva, no? Per tant, cada dia funciona més lo d'aquí. És un bon moment també, Nadal, per regalar producte de proximitat, oi? Sí, sí, és el millor moment de l'any, no? Vull dir que és això, és l'agraïment doncs, amb aquell familiar, amb aquell metge o amb aquell client doncs, que li agraeixes durant l'any, no? Doncs d'aquesta manera amb el lot. Ens esmentaves preus diferents, també suposo que mides diferents i espais on posar-ho diferent, no? Des de les caixes. Sí, hi ha la típica caixa doncs, que la gent doncs, prefereix una caixa de cartró o una caixa de fusta amb una ampolla, dues ampolles, tres ampolles, o quan a vegades es vol complementar amb producte més delicatessen, com pugui ser un oli de qualitat de la zona, un formatge, uns pans concrets, evidentment els torrons i les neules que no poden faltar amb un bon lot. No? Hi ha tot tipus de mida, va a gust del consumidor, pot ser amb una safata com la que tenim aquí, pot ser amb una cistella o simplement el detall d'una caixeta de fusta, doncs ens adaptem a tot i a tots els pressupostos. Sebastià, per aquells espectadors que ens estiguin veient i ja es tinguin en ment fer algun tipus de regal com el que veiem aquí, què cal tenir en compte a l'hora de fer un obsequi ara que ve Nadal i quins productes hem de decidir posar-hi en cada un? Mira, nosaltres tenim més de 3.500 articles entre vins, caves i el producte de degustació de delicatessen, que diríem. No? Ens adaptem ben bé al que vulgui la gent, repeteixo, a vegades es vol enviar coses de proximitat, com a vegades la gent prefereix enviar marques pues, més conegudes o d'altres zones. No? Per tant, ens adaptem al gust del consumidor i a el que ens en demanin, doncs, sempre intentem oferir-los aquesta gamma. Veiem amb aquesta que tenim torrons i dolços de Nadal, que ara que s'acosten aquestes dates doncs és un clàssic, però es regala lots durant tot l'any? Lots no. Jo crec que els lots són ben bé enfocats molt a l'empresa, quan es fan els lots de treballadors o els obsequis a clients, que hi ha gent que fa, o amb proveïdors o amb compromisos. I nosaltres, pues, la gent particular també, no, que necessitem sempre fer algun obsequi, sobretot és enfocat a la campanya de Nadal. Jo crec que el que et deia, que és l'agraïment a tot l'any d'un esforç o d'una satisfacció d'una relació personal o professional i que pues, ho agraeixes amb un lot. Durant l'any sí que es fan enviaments o es fan certs regals, detalls,
però jo crec que el 90-95% es concentra a l'època de Nadal. Parlem, doncs, d'aquesta campanya de Nadal, com es presenta? Bé, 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 la veritat que de moment totes aquestes visites a empreses que ja hem fet i que són empreses que han confiat en nosaltres des de fa molts anys, doncs en principi estan repetint. No m'he trobat ningú que digui que aquest any no farà el lot, sinó que al contrari, algú pues, té una mica més de pressupost. Per tant, crec que serà una bona campanya, l'aguantarem bé i bueno, esperem que sigui així. Tot i això, al Petit Celler no només podem venir per Nadal, podem venir durant tot l'any. On us podem trobar, a Manresa? Sí, estem al Passeig Pere III, on tenim la botiga, on tenim les dues plantes, són 350 metres. Pues, allà pots venir a degustar uns vins, uns formatges, tenim unes taules, tant interiors com a la terrassa, i a part, a la part subterrània, tenim la bodega, que es diu, i ja et dic, tenim unes 3.000 referències de vins, vins espumosos i destil·lats, i llavors allà ens dediquem a la venda del vi, a l'assessorament, evidentment, i després tenim una sala de tast on contínuament fem tastos per particulars, per professionals, on fem venir algun celler o alguna novetat, doncs perquè ens mostrin aquests productes, ens ensenyin, o inclús nosaltres fem cursets de tast de vins que duren 3 dies, doncs perquè la gent s'iniciï amb el que és la cultura del vi i a saber catar un vi. Sobretot en una zona com el Bages, on tenim la denominació d'origen, i on podríem dir que és cert que cada vegada hi ha més tendència, no?, a provar producte de proximitat, a conèixer-lo, sí, i a gaudir d'aquests aliments tan fantàstics que tenim a la Catalunya central. Gràcies a Déu, el Bages doncs, està molt ben qualificada doncs, aquí a la zona, tenim grans vins, tenim ja cada dia més cellers, i bueno, ja és un orgull, no?, recomanar vins del Bages i enviar o regalar vins del Bages avui en dia és un orgull, cosa que ha portat molts anys de feina, de labor, dels cellers, de fer bon producte i de tots els que ens dediquem a comercialitzar-ho, doncs que també hem fet una bona labor tots plegats, i es pot dir que avui en dia el Bages és una zona, una denominació d'origen amb molta credibilitat i molt caché, eh? I a més, aquests dies, tots els que s'acostin fins als Petits Cellers podran veure el catàleg, que de fet veiem a pantalla, sí, aquesta portada amb el caganer aquest any, Sebastià. Bé, bueno, nosaltres el catàleg aquest, doncs, que ja posa, com veus, Catalunya Gourmet, que és un catàleg que oferim per tota Catalunya, que és on distribuïm, havíem de posar un motiu doncs, que ens representés, no? I qui millor que el caganer, no? I perquè fer-ho una mica divertit, doncs vam decidir posar-hi unes catànies, que com podeu comprovar, les catànies són uns dolços típics de Vilafranca del Penedès, que són excepcionals, i bueno, simplement era una portada divertida per simbolitzar doncs, el catàleg de Catalunya. Doncs tots aquells que vinguin aquests dies del Petit Celler podran fullejar aquest catàleg amb tota aquesta varietat de productes dels que hem anat parlant, i aquests dies també s'acosta una altra cita, que també és un clàssic ja quan s'acosta Nadal, la festa del cava, Sebastià. Sí. Què ens espera aquest, sí, any? Sí, bé, bé, bueno, és el 14è any que ho fem, vull dir, ja portem 14 anys fent la festa del cava, crec que ja és una festa consolidada i, bueno, com cada any, no? Hi ha entre 30 i 35 expositors, cada expositor és un celler de cava, preferentment, tot i que ara el cava doncs, té certs lius, i hi ha el clàssic penedès, hi ha el corpinat, hi ha la denominació d'origen cava, vull dir, tot, són diferents denominacions d'origen per entendre'ns, però tots és vi espumós. A part del producte català, que representa el 95% dels expositors, també sempre històricament hem posat xampany francès, tenim uns quants expositors de grans cases de la Xampanya, on també es poden degustar, i aquest any posem també un prosecco, que és l'espumós italià, per entendre's, no? Llavors, més que la festa del cava, és la festa de les bombolles, aquest any l'hem titulat el Bombollet, perquè és la festa dels escumosos, i com et deia, doncs, l'entrada val 20 euros, la cobrem a 15 euros anticipada, que en breu ja es podrà comprar per la nostra web fins al dia 25 de novembre, anticipada, i això et dona dret, et regalem una copa a l'entrada i et donem una llista de preus on tens més de 100 productes per tastar, entre caves, corpinat, xampany i prosecco,
i aquell dia comprar amb uns preus especials, només aquell dia, perquè els cellers doncs, estan molt agraïts d'ajudar-nos i de fer aquesta promoció de producte. I res, ho fem al Museu de la Tècnica, que ja fa uns anys que ho fem allà, l'espai doncs, fantàstic, és un espai molt ample, preciós, on tothom està molt a gust, i a part de poder degustar doncs, tots aquests productes, caves i xampanys, que es pot tastar tantes vegades com es vulgui, doncs des d'allà fa uns anys hem fet un acord amb diferents restaurants de la zona i amb l'entrada també entren 5 tapes de 5 restaurants diferents de la zona, doncs que amortiguin una mica el que és la ingesta de tants espumosos. Doncs així ens venen uns dies que, ja ho saben, els podem trobar al passeig Pere III, aquí a Manresa, també en aquesta festa del cava al Museu de la Tècnica, i són dies de producte de casa i de regalar productes com els que veiem avui aquí. Sebastià, hem parlat de lots, de la campanya de Nadal, hem donat recomanacions, no sé si ens descuidem alguna cosa ara que venen aquestes dates tan especials que haguem de destacar. Bé, simplement que tothom, dintre de la seva mida, doncs pensi en els estimats, en els agraïments, i que no costa res doncs, quedar bé amb aquests estimats, que podem trobar sempre alguna cosa que els encaixi dintre del pressupost, i que només faltaria, en breu farem uns petits consells, que també la gent podrà veure per la televisió, doncs, de coses que són trucs perquè la gent doncs, vagi millorant i vagi entrant en la cultura, del que és el vi, que és tan proper a casa nostra i tan important, i també, com no, dels espumosos i del cava. Doncs Sebastià Lozano, propietari del Petit Celler, moltes gràcies per venir-nos ja a acostar una mica el Nadal. Sí, ja fa fred. Sí, a portar-nos a les festes de Nadal i aquests lots i aquests regals tan bonics, que sempre és un bon moment per regalar, però quan és Nadal encara més. Gràcies, Sebastià, que vagi molt bé la campanya de Nadal. Tu, Laia, gràcies. Anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local.